Doncs avui, Marta Pérez, podem posar un exemple de repte de vida, que ens podies fer un petit resum d'acabar la cosa. A veure, aquest primer repte de vida que sonarà, de què va? De les dones que agafen qualsevol mena de feina per tirar endavant i agafen feines que en altres moments era impensable que una dona les pogués fer, com per exemple ser escombriaire o portar un camió de les escombraries de l'Ajuntament. Va d'això. Doncs ràfaga musical i veiem com sona aquest primer repte de vida. I en el silenci et mirava i t'entenia, ignorant la gelosia, sacrifica sobre el llit la meva pell. I en el silenci no te tinguis per un dubte, posa a prova el teu instint, serà un bon repte, que el meu nom sigui la veu que avui murmures. El món és ple de dones valentes que des del lloc que ocupen a la vida s'enfronten a les situacions de cara amb força i solidesa. Han assolit el repte. Per què t'has comprat aquesta boina tan estrafolària? Perquè amb la imaginació vaig començar a seguir el camió de la neteja de l'Ajuntament que anava regant les llambordes del barri vell, i jo al darrere, tot sentint l'olor de ciutat quan desperta. Vaig anar on anava ell, no sabia on. El conduïa una noia rossa, amb molt de cabell. Li vaig somriure. M'espanta que les seves paraules em fan sentir com nou, com acabat de fer. Ella m'estrena parts del cervell que jo abans desconeixia. En escoltar-la, és com si jo també encetés el dia, lentament. Hem escoltat un fragment del relat Farmàcia Clarasó d'Anglà, del llibre de Marta Pérez i Sierra i de Mal Atzar. Cuéntame, tú que has vivido, si has conocido la felicidad. Cuéntame, tú que has vivido, si has conocido la felicidad. Bé, Marta, doncs no sé com has sentit aquest primer repte de vida en antena, tot plegat. Molt bé. Sí? I tant, orgullosa. Doncs benvinguda a la nostra família, t'acompanyarem cada divendres. Nosaltres continuem ara presentant ofertes laborals destinades a persones amb discapacitat o malaltia mental. I només